I avui, al Ser Empresaris, contem amb l'Alexandre Comes, director de Mercat, el primer servei d'inversions digitals d'Andorra, de Crèdit Andorra, que ve a explicar-nos les principals novetats d'aquesta plataforma que compleix ara 5 anys. Bona tarda, Alexandre. Bona tarda, David. Primer que res, què et sembla si ens expliques una mica què és Mercat? Sí, perfecte. Mercat és un servei d'inversions que ofereix fons i ETFs i que té dues modalitats, la d'assessorament i la de gestió. En la d'assessorament, des de l'equip Mercat proposem diferents actius i conjuntament amb el client construïm la seva cartera, i en la de gestió adequem directament la cartera del client amb les inversions que creiem més adequades per ell en tot moment. Tota la interacció amb el client es pot fer de forma digital i disposem d'una pàgina web i d'apps natives de mòbil. I volia preguntar-te també, per què? Per què un servei d'inversions digitals? Doncs perquè cada cop més les noves generacions demanen productes digitals que tinguin una atenció al client excel·lent i immediata, però al mateix temps també que no impliquin desplaçaments per fer qualsevol gestió. Aleshores, dins de la filosofia de Crèdit Andorra, sempre ha sigut molt important la innovació i per això vam decidir treure aquest producte i vam ser els primers en oferir un servei d'inversions 100% digital a Andorra. Com dèiem a la introducció, aquest servei d'inversions 100% digital compleix 5 anys i rebaixa l'import mínim d'inversió a 6.000 euros. Això vol dir que obri la porta també als petits inversors? Sí, realment els inversors de poc import sempre han sigut benvinguts al servei, tot i que és un servei premium adequat per clients d'imports elevats, però igualment sempre hi han sigut benvinguts i ara, a més, aprofitant el 5è aniversari, donem la possibilitat d'accedir amb menys import encara perquè el màxim número d'inversors pugui provar el servei i estem segurs que un cop ho facin ho valoraran. Pràcticament la totalitat de clients que té contractat el servei el manté i si pot, segons la seva situació personal, incrementa l'import que té invertit. També recentment heu incorporat la gestió discrecional i em comentaves que ha tingut una bona rebuda, no? Sí, com dèiem abans, la gestió discrecional és la modalitat del servei en què nosaltres gestionem directament la cartera del client. Al començament del servei, fa 5 anys, tots els clients eren d'assessorament, però a mesura que va anar passant el temps, degut sobretot als bons resultats, els clients cada cop ens feien més confiança i invertien exactament en les inversions que els hi proposàvem. I llavors en aquell moment ens comentaven que si els resultats eren bons, no feia falta que ells gastessin temps i energia en valorar cada proposta d'inversió que els hi oferíem. I per això vam crear la part de gestió per nosaltres aplicar directament la cartera que creiem més òptima pels clients, que actualment és on hi ha la majoria de clients del servei. I volia preguntar-te també, Alexandre, per què aquesta plataforma o servei d'inversions i no una altra? Doncs m'agrada molt que em faci aquesta pregunta perquè trobo que és interessant i és la pregunta que es fa molta gent abans d'invertir amb nosaltres. Et podria donar moltes raons, però et destacaré les principals. Primer, perquè en tots els períodes fins ara hem obtingut un bon rendiment, amb un risc molt controlat i una cartera molt diversificada. Fa anys que gestiono carteres d'inversió i tot i que l'entorn econòmic ha sigut molt complicat, hem assolit rendiments de fins a un 15,4% anualitzat a 5 anys. També perquè el servei Mercat és molt transparent amb el client i no rebem incentius de cap tipus en la gestió, el que permet que sigui completament objectiva i mostrem totes les dades dels productes d'inversió que escollim. I també, per últim, tenim un servei especialitzat en inversions d'atenció al client, que combina diferents canals, telèfon, WhatsApp, mail i en els casos que el client ho sol·licita, reunions presencials. Per tant, podríem dir que a Mercat combinen bons rendiments, transparència i omnicanalitat en l'atenció al client. Hi haurà també, Alexandre, molta gent que es preguntarà, no? A través d'una plataforma que és 100% digital, com puc tenir un tractament personalitzable? Com es produeix això? Doncs nosaltres ho fem de la següent manera. Oferim primerament diferents perfils d'inversió que s'adapten perfectament a les necessitats de cada client i que tenen en compte els seus objectius d'inversió i la seva situació financera i personal. Al mateix temps oferim arquitectura oberta en la nostra selecció de fons d'inversió, el que vol dir que seleccionem els millors actius a nivell mundial amb independència i objectivitat. I també fem canvis de cartera cada cop que els mercats o els clients ho requereixen i també fem un seguiment constant de les seves carteres.
O sigui que combinem el millor del món digital amb la proximitat en relació al client. Aleshores, per deixar-ho clar, si vull contractar jo el servei de Mercat, què és el que he de fer? Doncs mira, perfecte que ho vulguis contractar i el que hauries de fer és anar a la pàgina web de Mercat, que és mercat.ad, o descarregar-te l'app nativa de Mercat per iOS o per Android. A partir d'aquí informaries les teves dades personals, després faries el test d'idoneïtat amb el qual obtindries el teu perfil d'inversor i si no és client de Crèdit Andorra hauries de fer una videotrucada d'identificació amb nosaltres. Si ja és client de Crèdit Andorra no caldria fer aquesta videotrucada. I un cop has fet això ja podries obrir el compte i començar a invertir. El sistema de contractació és 100% digital i molt intuïtiu, però si el client prefereix que nosaltres l'ajudem i ens vol contactar, doncs cap problema, ho pot fer a través de la pàgina web i aleshores faríem tot el procés junts i l'ajudaríem en tot el que calgui. Doncs fins aquí, amb l'Alexandre Gómez. Alexandre, moltes gràcies, recordem, director de Mercat, moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres i tant de bo us vagi tot perfectament. Perfecte, gràcies, fins la propera. Ja.